companys, avui aquí al nord de la comarca hem anat a buscar un eixam a la ciutat de Lleida. Explicarem amb un fotoreportatge com hem caçat aquest eixam, com l'hem ficat en un nucli nostre. Així que a continuació ho veureu, però abans de tot, intro, ja per vídeo. Benvinguts al nord de la comarca, un canal dedicat a la piscicultura i amb un futur com bé amb altres coses. Si us agraden els vídeos, fiqueu like i si podeu, inscriu-vos al canal. Vinga, nois, a un altre vídeo. Aquí veiem on ens hem trobat l'eixam, a la part baixa del paraxocs d'un vehicle. Nosaltres hem optat per agafar un quadre de cera per estirar, introduir-lo per la part de sota i, en mica, estirant-lo, l'eixam que es quedés sobre el quadre de cera. Una vegada el teníem al quadre, l'hem introduït al nostre nucli i, en mica, l'hem deixat cap dins, sobretot sense donar cops perquè no s'esvolotessin ni alcessin el vol. Després hem introduït una mica de granulat especial per a abelles perquè passin els primers dies, ja que elles no tenen aliment, sol que porten elles. Hem esperat que entressin les de terra i ens hem ajudat, o pots ajudar a que entrin donant uns cops continus i suaus a la caixa perquè les de dins facin giroll i les de fora siguin cridades cap dins. Una vegada ja han entrat les de terra, hem alçat la caixa a nivell de les del paraxocs perquè entressin les del paraxocs. Hem mirat com entraven i després hem fet fum al paraxocs perquè alcessin el vol i anessin a les de la caixa que les llamaven que hi anessin. Bé, això és tot. Si us ha agradat, recordeu, si cliqueu aquí, us subscriviu. I aquí teniu per mirar un altre vídeo. Apa, fins a la pròxima! Bé, això és tot. Si us ha agradat,